Bon dia, avui ens trobem a l'estació de Tuixén l'Avança amb el seu director, l'Albert Nadal, i ens trobem aquí per explicar-vos una miqueta aquesta formació que tenim aquí darrere, no sé si l'apreciu a la imatge, que se'n diu una dolina. I una dolina no deixa de ser res més que en un massís, en una zona de carbonat càlcic, en roques calcàries, diguem, la precipitació, que és lleugerament àcida, el que fa és dissoldre aquest carbonat càlcic, aquesta roca calcària, i en el seu interior forma un conjunt de coves que el que fa en definitiva és que per l'interior de la muntanya tinguin tot un sistema de coves i de grutes i galeries. Què passa? Que quan hi ha una cova a l'interior d'aquesta muntanya que té a sobre una superfície, quan buidem per sota el material, diguem, el deixem sense material, es forma una cavitat, doncs el terreny s'enfonsa i forma aquestes cavitats que veiem en superfície a la muntanya. Avui hem vingut a parlar de les dolines, però de l'efecte que crea sobre la meteorologia. I què és el que crea? Doncs les inversions tèrmiques i l'acumulació d'aire fred en aquests sectors. Ara anirem a visitar amb l'Albert unes quantes d'aquestes dolines a l'estació i explicarem una mica el fenomen de la inversió tèrmica i per què aquests llocs són un lloc d'acumulació freda, ja veureu, dels més singulars del Pirineu. Doncs ara mateix, Albert, on ens trobem? Doncs ara ens trobem a la zona de Clot de Rebost, que és una zona de l'estació on tenim una dolina, com tu bé deies, i no sé si s'aprecia per la imatge, però és una zona on el terreny ha anat cedint a causa de que per sota s'ha anat buidant pel fenomen que explicava ell. Anem a veure. Sí? Doncs ara estem al circuit de l'avenc, que justament com el nom indica és que hi ha un avenc. Un avenc és una primera dolina que hi va haver inicialment i que s'ha foradat. S'ha foradat i pots accedir a tota la galeria que ha creat la circulació d'aigua de superfície cap a baix. I aquí es veu com inclús no hi ha neu, perquè l'aire que puja d'aquest avenc doncs és més calent, pot estar a 8 o 9 graus durant tot l'any. Llavors aquí doncs, el que fa és que hi hagi vegetació al voltant de la paret, bueno, és com un petit microclima que hi ha situat aquí en aquest avenc. Acabem de pujar fins a dalt de tot de l'estació de Tuixén l'Avança, al Prat Llong, on tenim un seguit de foradets d'aquestes dolines que hem comentat abans, i l'Albert ens està ensenyant una miqueta doncs, totes elles, i aquesta és una de les més espectaculars, no, Albert? Sí, és el Prat Llong, és un prat que fa uns 2 quilòmetres de longitud, i durant el prat hi ha diverses dolines, i aquesta és una de les més interessants, ja que sembla ser que el sostre ha cedit, i inclús s'ha format un petit avenc. Però la formació de la dolina que ja es veu tot al voltant ha acabat amb aquest punt molt més profund i on es veu com també puja aire calent que permet que estigui sense lloc. Molt bé. Aquí tenim una de les peculiaritats d'aquestes dolines que hem comentat i és que tot aquest prat que és de terreny pla en dies d'hivern on l'estabilitat és molt important i no hi ha moviment d'aire, l'aire fred que és més dens i per tant va a buscar les parts més enclotades de la muntanya, doncs s'acumulen aquestes dolines, no en aquesta en especial perquè és un avenc que està connectat, però sí en aquestes dolines que no arriben a estar connectades cap al fondo, doncs hem trobat diferències fins i tot de 15 graus inferiors a les que podem trobar a la resta del prat. És a dir, que una nit d'hivern, potser que estem en uns 5 graus sota zero en aquesta zona plana de Prat Llong, potser els valors que s'enregistren al fons de la dolina poden arribar a ser inferiors als 15 graus sota zero. Així que, interessant. I res, si veniu per aquí a Tuixén, és important que no li tregueu ull a les dolines, que és un dels punts més freds del Pirineu. Doncs aquí tenim l'última dolina i bueno, aprofitem per preguntar-te, Albert, com ha estat aquest hivern a Tuixén? Suposo que esteu més que contents. He tingut unes nevades primerenques que us han permès obrir gairebé fins a la Setmana Santa. Sí, la veritat és que és una de les temporades millors de tota la història de l'estació. Gairebé 30.000 visitants, amb 5 mesos d'obertura, des de l'1 de novembre fins ara, inclosa la Setmana Santa, que tenim previst d'obrir, i fantàstic, amb una quantitat de neu, amb una quantitat d'afluència brutal, millor impossible. Molt bé, doncs esperem que repeteixin aquestes temporades molts més anys. Aviam, esperem. Anem seguint-ho a
Pete Pirineus. Exacte. Vinga. Merci.